Sí, és una mica privilegiat amb l'aspecte de que el que a la comarca hi ha 17, 19 serveis i la major part tenen serveis de freqüència d'una hora. Cardedeu té una freqüència de 30 minuts per la configuració, és un municipi força compacte. Llavors, bueno, doncs podem dir que té un bon servei pel que és. Ha anat pujant des del 2008 que es van fer una sèrie de canvis, actualment està a prop dels 56.000 usuaris a l'any. Els costos per passatger, que és el que hauríem de valorar, són força bueno, baixos. Si comparem amb la Generalitat, estem encantats de tenir aquests costos. Estem sobre 1,50 € per passatger transportat de cost, de dèficit, que seria. És un servei cada cop s'està dient més dels essencials, junt amb l'ensenyament i la salut, que el tema del transport, perquè és més vital per tot el tema que fem. Conductors ningú els té en compte, ni l'operador, no. I això fa doncs, que se sentin, ostres, estic fent una feina. He anat a veure conductors per treballs. Perquè, clar, fer una feina que no portis ningú és molt desagradable. Al fons la teva feina dius, és igual, no voltes. No, no et sents còmode al final, perquè dius, fer una feina que ningú m'aprecia. Clar, que portin gent, això, a vegades encara inclús apretis que dius, és que van tard. Però, ostres, que saps que estàs en un producte que és útil. Sí, perquè cada cop va més intrínsec a nosaltres el fet de moure'ns i desplaçar-nos, vull dir, pràcticament rara és la Sí, persona que no necessita és un fet essencial avui sortir o del dia, seu municipi o és moure's una al llarg del necessitat dia. que si no Sí, ens toca viatjar és un d'autobús fet per essencial. trobar-nos Avui i dia la sortir gent es d'un mou, la dia necessitat és, si no, doncs, no tindríem aquesta trobar-nos dependència pel que tenim transport del vehicle públic, privat, no? sap, Si no ens posar-se moguéssim els al cotxes no es nivell vendrien i es d'un farien dels tantes serveis carreteres. públics Llavors, d'un el dels serveis transport el que públics s'ha de posar és al nivell que equiparables pugui competir amb el vehicle amb privat, el vehicle que ens doni uns privat, serveis però també hem de fer l'esforç, i més ens ho demostra l'entorn equiparables. que tenim ara, de Mai que serà un hem de vehicle posar privat, el nostre però també hem valor de fer i el l'esforç, i nostre més ens ho temps demostra l'entorn que tenim ara, potser de que hem de mitjanament posar de també la tenim nostra cotxes banda, i no? cotxes a Vull dir, hem casa de baixar el per nivell en qualsevol moltes recurs coses. per esmorzar, Potser el que fins ara teníem que i tothom el podíem tenir temps un que cotxe i tens dos i cotxes fas a un casa paper parats i no passava res, doncs això es després anirà ens anirem diluint amb el acostumant temps, als penso vehicles que, i i als per accessos, bé, i perquè potser hem fet una evidentment mica d'un excés, no això es no serà podran de dia tenir d'avui, ni segons es vehicles veurà ni en el tercers vehicles moment tan extra lliurement, no? precarietat que ets d'haver de passar Això no es dos veu a mesos dia en un d'avui, futur es veurà en vell el amb un moment dos cinc aquesta anys, precarietat que ets on ara hagis és de la passar a gent comprar el potser no cotxe, pots no? pagar En un aquests futur diners, proper, les necessitats de de 4 o proper, i 5 per tant anys, és no quan pots fer un guany trobarem que la gent d'esforç potser no familiar disposarà d'aquests amb el qual diners o estaràs aquestes possibilitats de tenir un hipotecant. crèdit per comprar un altre nou vehicle. Llavors, el mirar de fer allargar, amb el qual estarà dosificant aquest vehicle. Aquí hi ha un ball de xifres. Aviam, aquests Aquests 1.700 1.700 euros que euros que surten surten és ve de que la dotació pressupostària que hi havia que que tenia tenia l'Ajuntament, l'Ajuntament, almenys la que es va fer pública a a nivell nivell de de partits, partits, era era que que de de 110.000 110.000 euros euros anuals. anuals. Llavors, Llavors, el pressupost del servei de de l'any l'any 2011 passat a 2011 passat a 2012 2012 era el dèficit de de 111.722, 111.722, em em sembla sembla recordar. recordar. Llavors, Llavors, la la diferència diferència és és aquests aquests 1.722. 1.722. Després Després cal cal recordar recordar una una cosa cosa que que en en cap cap moment moment he he sentit sentit que que l'Ajuntament l'Ajuntament esmenti esmenti que que es es cobren cobren uns uns diners, diners, uns uns 20 20 i i tants tants mil mil euros, euros, 23 23 és és cas cas així, així, per per un un pla pla de de serveis serveis que que hi hi ha ha vinculat vinculat al al transport. transport. Això Això ho ho paga, paga, és és una una subvenció subvenció que que hi hi ha ha de de l'AMTO, l'AMTO, de de l'ATM, l'ATM, que que fa fa com com a a roda roda financera financera l'AMTO l'AMTO i i destinada destinada a a l'Ajuntament, l'Ajuntament, en en aquest aquest cas cas al al servei servei de de Cardedeu, Cardedeu, pels pels serveis serveis urbans. urbans. Això Això s'ha s'ha deduït deduït també també del del dèficit dèficit d'explotació d'explotació i i els els costos, costos, el el que que diu, diu, surt surt un un cost cost d'un d'un euro euro 50,50, 60 60 per per la la xifra xifra final final que que hi hi ha ha de de dèficit dèficit són són 78.000 78.000 euros, euros, ho ho dic dic una una mica mica així així de de memòria, memòria, però però pels pels viatgers viatgers que que hi hi ha ha surt surt 1,60 €1,60 € així de així de dèficit, dèficit, que que és és un un cost cost més més que que assumible. assumible. La La Generalitat Generalitat està està retallant retallant serveis que serveis que estan estan per per sobre sobre entre entre els els 10 10 i i 15 15 euros euros per per passatger passatger transportat, transportat, molt molt distants, distants, amb amb expedicions expedicions de de menys menys de de 5 5 passatgers. passatgers. Aquí Aquí estem estem per per l'ordre l'ordre dels dels 9 9 passatgers passatgers per per expedició, expedició, però però a a més més tenim tenim en en compte compte que que aquests aquests passatgers passatgers fan fan molt molt poc poc quilòmetres, quilòmetres, un un transport transport urbà. urbà. Allà Allà quan quan estem estem parlant parlant d'un d'un transport transport d'intraurbà d'intraurbà de de 5 5 passatgers, passatgers, igual igual estan estan fent fent 30 30 quilòmetres. quilòmetres. Que Que no no té té res res a a veure veure portar portar 5 5 passatgers passatgers a a 30 30 quilòmetres quilòmetres que que portar-ne portar-ne 9 9 a a un un 2 2 quilòmetres quilòmetres que que et et fan fan els els cursos. cursos. Hi Hi ha ha el el fenomen fenomen puja puja i i baixa. baixa. Aviam, Aviam, si si volem volem fer fer un un país país que que hi hi hagi hagi el el màxim màxim d'igualtats d'igualtats i i es es creïn creïn les les mínimes mínimes diferències, diferències, tot el sistema sistema públic públic és és molt molt bàsic. bàsic. Tot Tot és és una una demagògia demagògia dir dir que que té té diners diners que que és és deficitari. deficitari. Tot Tot servei servei públic públic és és deficitari. deficitari. Si Si fos fos molt molt rendible, rendible, ja ja ho ho explotarien explotarien les les empreses empreses privades. privades. I I els els costos costos serien serien que que per per la la gent gent mitjana, mitjana, baixa, baixa, normal, normal, de peu, diem, no podrien agafar, no?
Llavors, el que s'ha de mirar és que aquests costos, és l'eficiència, però no eficiència econòmica, sinó eficiència del servei. Si poso un servei i transporto gent, si estem dient que un vehicle, un autobús dels grans, a partir de 50-60 mil persones a l'any es considera eficient, que val la pena, que aquell servei que estàs donant no és perdut, estàs movent gent. Estem recordant que un vehicle de 22 places com el que té Cardedeu n'està transportant 56.000 i creixent aquest últim any ha crescut un 17%, quan la mitjana dels transports han crescut un 1%. Té potencial treballant al captar gent de l'estació, que és el que hem dit sempre, la gent de l'estació que arriba amb targetes integrades té el transport de franc per ells, per el servei de Cardedeu no, aquella validació són diners. En canvi, per mi hi ha la perversió que, per una banda, retalla el servei perquè es diu tema econòmic i després, que no tinguem res en compte si les vaques són grasses, no? Però es subvencionen, es donen bitllets per la gent gran o per escolars o per el que sigui a 2,60 o 2,50, bueno, molt bonificats, no? Aquí, això té cost, no paga l'usuari, però s'està... O sigui, llavors, regalem per una banda, però després estem traient el servei. Vull dir, en canvi, no s'ha fet una potenciació de la T12 i s'estan donant, no s'ha vist, almenys s'ha visualitzat, de la T12, que a l'Ajuntament directament no li repercutiria uns costos, només és la difusió, perquè la targeta aquesta la genera l'ATM, i en canvi paga aquestes bonificacions amb unes targetes per escolars. Si els hi fes l'altre, pagaria molt menys, perquè amb 35 euros tenen servei des dels 4 anys fins als dies abans de fer els 14. Que falta una miqueta entrar en matèria amb el tema i, esclar, el més fàcil és dir que és deficitari. La salut és deficitària, l'ensenyament és deficitari. Tot el servei públic, jo no en conec cap que no ho sigui. Que s'ha de mirar si donem servei. Si ens referim al servei del BUC d'aquí a Cardedeu, no l'hagués tocat ni molt menys, captant, potenciant el seu creixement que tenia, que tenia, no sé si el tindrà ara perquè aquest cop es compara amb la retallada que hi va haver fa l'any passat, van ser 2 expedicions, aquest cop en són 4, jo per exemple sóc un usuari que el deixo de fer servir, perquè una de les expedicions que es considera punta de les 7:50, puc marxar, però quan torno a les 8 no hi ha servei. O sigui, no, aquesta perversió que es fa servir numèrica, dir, és que retalla de les puntes, que és quan menys gent va, no, el que marxa a les 7 amb el de les 6 del matí no és el que torna amb les 9 del vespre. Llavors, què passa? Que estàs perdent. Quan talles això ja no saps el que perds. Perquè jo mateix, el meu cas és, m'agafo de les 7, però com que torno a les 8 o a les 9 no hi ha servei, doncs ja no marxo, si no puc tornar no marxo. Ja em busco la vida per un altre cantó. No? Sempre els inicis i finals d'un servei són deficitaris, són les puntes més baixes. Però és el mateix que un vehicle, quan va més a poc, quan comença, quan engega i quan para. Esclar, si fem servir aquestes eines, estem pervertint la informació. A nivell comarcal, el BUC ha fet una remuntada molt important. Pensem que, de memòria, el 2008 portava uns 27.000 passatgers, no arribava, i ara en pocs anys estem als 56.000. Crec recordar que és el segon servei amb creixement de la comarca. Les xifres ens animen a pensar que estem un servei que estava viu, això vol dir que no estava decadent, com alguns altres dels que han tret. I si fem mirar amb altres serveis que s'estan retallant, que ja no depenen a nivell de municipal, com són els serveis de BusNit, però que tampoc em consta que des de l'Ajuntament s'hagi incidit perquè es manifestés res, perquè de cara a la Generalitat reclamant que no es retallés, potser igualment la Generalitat ho retallaria, però almenys demana-ho pel teu poble que no et retallin aquest servei. Era una línia que funciona, és la segona de la comarca amb uns 36.000 usuaris a l'any, que per ser un servei nocturn està més que bé. Penso que falta el mateix, donar-los a conèixer, difondre'ls, no estaria per de més que les pàgines dels ajuntaments que reben aquests serveis ja extramunicipals donessin difusió, en tinguessin horaris, perquè són serveis que penso que els ajuntaments haurien de lluitar per no perdre'ls, per tenir-los, perquè com a explotació el servei no et costa i estàs donant un gran servei a la teva població. De nivell de la comarca, la N73, la línia que ens toca aquí a Cardedeu, per mi és la millor, és la més eficient, perquè puja quasi fins a Granollers directe per l'autopista i la següent poble de parada és Cardedeu. És molt ràpida, és competitiva, perquè amb el cotxe et dona tranquil·litat, surt de Plaça Catalunya i et deixa aquí a l'estació, no? Clar, això és un perdre expedicions amb aquest servei, potser es podien reorientar, però jo d'entrada no m'hagués oposat una mica a perdre-les tan senzillament. A nivell comarcal, la comunicació que tenim no és... Bueno, de dia és fluixeta, els caps de setmana és fluixíssima. Està molt centralitzada amb l'eix troncal del tren en Barcelona.
Llavors, com que passa per Granollers, té una bona servitud Granollers, però jo, per exemple, que em desplaço de Cardedeu a Lliçà d'Amunt per temes laborals, és lent. I encara tinc sort que aquests dos pobles estan mínimament comunicats amb transport passant per Granollers, no? Segons on em desplacés, això ja és... Si volgués anar a la Garriga es complica més, i segons quin... Perquè, a més, la volta que he de fer, dius, un poble que el tens aquí al costat, es dona una volta immensa, i, bueno, segons quins pobles agafem, la cosa cada cop es va complicant. A més, llavors, com que no hi ha punts de trobada, per exemple, arribes a Granollers amb el tren, arribes que és el més coherent, allà no tens els autobusos que et porten cap a la Garriga o que et porten cap a Caldes, has de fer un transbordament de 800 metres caminant, bueno, o agafar un altre autobús. Clar, això va allargant el desplaçament, el trajecte és porta a porta, és el que es suma sempre, no? I llavors es fan uns temps que no són gens competitius ni temptadors, i ens manca molt, a més, el tema de la informació, una bona informació, no? I que tot... O sigui, aquí hi ha un tema que fa molts anys que ja està funcionant, des del 2001 es va posar la integració tarifària, i jo sempre dic que el que falta és una integració d'informació i de gestió. O sigui, la tarificació la tenim integrada, i amb això ens podem moure, però en canvi les informacions no. Tu quan surts de Renfe normalment no informa dels vehicles o transports que hi ha a la porta. Tenim un cas una mica especial a Granollers, que hi ha un panell, però fora d'això no interactuen els serveis, no? En canvi, tenim una xarxa de tarifes, i en canvi no tenim una xarxa de serveis. I quan els serveis són complementaris, llavors perquè fer-los complementaris vol dir la informació. Si no m'estàs dient què passa fora, jo no ho sé.